Resposta contundent de l'equip de govern al manifest de la SACOT en contra de la municipalització de l'aigua. En una nota de premsa, el govern de la ciutat es mostra perplex i carrega contra el posicionament de la patronal i una quinzena de gremis sectorials. Aquest divendres els mercats han estat plens de gent que volia enllestir les darreres compres per preparar els àpats de Nadal. La tradició s'imposa a l'hora de confeccionar els menús d'aquestes dates i per acabar les postres que no fallen mai són els torrons. El mestre pastisser Joan Saez n'ha elaborat uns de forma artesanal i que són solidaris amb la trobada. Bona nit. El Comitè d'Empresa del Consorci Sanitari de Terrassa anuncia mobilitzacions a partir del mes de gener com a rebuig al pla d'empresa aprovat pel Consell de Govern de l'Hospital, format per la Generalitat, l'Ajuntament i la Fundació Sant Llàtzer. La plantilla denuncia que el pla conté noves retallades dels drets laborals i salarials i recorden que el conseller de Salut, Antoni Comín, i l'alcalde, Jordi Ballar, es van comprometre públicament a no fer pagar als treballadors el deute històric de l'hospital. Jo Lobano i Michel Puchtal són alguns dels noms il·lustres que ja s'han confirmat i que actuaran en la propera edició del Festival de Jazz de Terrassa. També se sap que el pícnic serà el dia 26 de març. El govern acusa la SECOT de pressionar-lo i de qüestionar les decisions del ple. És la resposta de l'executiu local al manifest de la patronal de fa dos dies. Els empresaris es van posicionar llavors a favor d'una gestió mixta de l'aigua. Resposta contundent de l'equip de govern al manifest de la SECOT en contra de la municipalització de l'aigua. En una nota de premsa, el govern de la ciutat es mostra perplex i carrega contra el posicionament de la patronal i una quinzena de gremis sectorials. L'executiu qualifica de legalment dubtosa la proposta que fa la SACOT de continuar amb una gestió público-privada del servei de l'aigua a través de mina aigües de Terrassa. Considera el manifest una forma de pressió que qüestiona les decisions preses pel consistori de manera democràtica i que fins i tot pot anar en contra de l'interès general. El govern local també retreu a la patronal i els gremis signants del manifest que no hagin plantejat la seva posició als mecanismes de participació ciutadana sobre la gestió de l'aigua que s'han activat i rebutja que cap veu tingui preferència ni un pes superior a l'hora de participar en el procés. Finalment, el govern de PSC i CIU respon que l'Ajuntament ja aposta per la reactivació econòmica i que quan ha convingut pel bé de la ciutat ha participat en fórmules de col·laboració público-privada com el Pacte per l'Ocupació, on també hi ha la SACOT. El compte enrere per a l'arribada del Nadal ja ha començat. Aquest matí, el mercat de la independència ha registrat una gran afluència de clients. Són els últims preparatius i compres per confeccionar els menús d'aquestes dates. Matí més agitat del que ho acostumen a ser els divendres a mercat. El fet que aquest any Nadal caigui en cap de setmana ha fet que aquest divendres molts ciutadans aprofitessin per fer les darreres compres per als àpats en família. I com sempre, en celebracions tradicionals, menús tradicionals. El pavo, el pollo de paellers, l'ànec, el normal. Demanen de tot, carinyo. Eh, el número 1 és per mi són el rap, el llenguado i el lluç. Això i el marisc. El que demanen més és sobretot per fer el caldo de, de Nadal i per fer canelons de Sant Esteve i els fiambres de Nadal. Això és el que més nosaltres ens demanen. Bé, bueno, potser la pinya és una cosa que ara la gent... i fruits exòtics també. Entre els clients hi ha qui només celebra el dia de Nadal i qui aprofita tots els festius per reunir-se amb la família. El dia de Nadal fan peix i el dia de Sant Esteve en pollastre, farcit. Mira, llagostins i filet. La nit de Nadal, res. El dia de Nadal, sí. Anem a casa de la meva mare, fes escudella i la Cardolla. Normal, normal de Nadal. La nit de Nadal eh, segurament farem llagostins, un pica-pica i llagostins. I per Nadal fem el caldo i la carn d'olla. Per cert que aquests dies es poden veure exposats a les parades del Mercat de la Independència els treballs de fotografia que han fet per Nadal els alumnes de primer d'ESO de l'Escola Bedruna. Els torrons són les postres típiques del Nadal. Els que ha elaborat el llum i taller són artesans únics i solidaris. L'il·lustrador Conrad Roset i l'advocat Joan Tamayo també hi han col·laborat. Tot el que es recapti es destinarà a la trobada. De xocolata, de xixona, d'alacant, de, de gema cremada. De torrons n'hi ha de tota mena de gustos, preus i qualitats. Són les postres per excel·lència d'aquestes festes i no poden faltar a cap llar. Aquest any, per donar una mica més de sentit a la celebració del Nadal, el mestre pastisser Joan Saez, al capdavant del llum i taller, ha elaborat un torró solidari i exclusiu, amb la col·laboració del dissenyador Conrad Rosset, que ha fet la il·lustració, i l'advocat Joan Tamayo, que ha escrit un poema sobre el dret a refugi. Són unes postres solidàries perquè tot el recaptat amb les vendes es destinarà a la trobada, el restaurant del temps que lluita contra l'exclusió social. Hi ha una poesia, amb una il·lustració i, bueno, i un torró fet. Tots artesans, com aquell que diu, no, els tres, i bueno, a partir d'aquí va sortir tota la idea. Va ser ràpida i com que també va sigut molt a última hora, tampoc va ser una cosa de difondre molt, perquè ja no vam arribar a temps. El torró solidari del llum i estrofat, elaborat amb dues xocolates de la marca Valrona. S'ha fet una edició limitada de 200 unitats a un preu de 8 euros i mig la barra. De moment, se n'han venut ja 170. L'entrega de l'aportació es farà després de Reis. La iniciativa neix aquest Nadal amb la voluntat de repetir-se en el futur. Amb properes edicions i amb més temps de preparació, Saez creu que es podrien elaborar més unitats. Recorre còmodament als carrers del barri de Sant Pere, gaudir de l'ambient nadalenc i passar una bona estona. Això és el que poden fer els ciutadans que pugen al Sant Pere Express, un trenet que surt del carrer Francesc Albans i que circula pel barri. Els viatges han començat aquest divendres 23 i acaben el proper 4 de gener, excepte Nadal, Sant Esteve i Any Nou. L'activitat està organitzada per l'eix comercial Sant Pere i el viatge val un euro. Comprant, els comerços associats a aquesta entitat es poden aconseguir descomptes. L'horari de circulació del tren és de 10 a 1 i de 5 a 8. Coincidint amb aquestes dates, molts nens i nenes ja tenen el llestí de la carta als Reis amb les joguines de moda. Des del Servei de Consum Pro es recomana que les comandes siguin prudents i fugin, sobretot, dels estereotips sexistes. La televisió, malgrat internet, segueix tenint un poder molt gran sobre els gustos dels nens. Només cal veure què demanen per Nadal i Reis. Segueixen triomfant els Frozen, la patrulla canina arrasa allà on va, i la Ladybug és la nova moda. Ara bé, aquest any ha aparegut un nou competidor, vingut del Japó. Es diu Hachimal, però s'hauria pogut anomenar Tamagotchi. És un, una mena de joguina interactiva, són uns ninos que van dins d'uns ous, i que tu representa que fas que el, la joguina eclosioni l'ou aquest, i bueno... El nino surt de l'ou i a més a més apren, okay. uh, té sons, uh, mou els ulls, és interactiu. Tot i així, hi ha joguines que no passen de moda i que són intergeneracionals. Tipo Playmobil, per exemple, o Lego. Ha... Aquí també veus una mica que hi ha pares que acaben comprant als seus fills les joguines que tenien ells de petits. Coincidint amb aquestes dates, el Servei Municipal de Consum recomana la compra responsable de joguines i videojocs. És important trencar amb els estereotips sexistes. En aquest camp s'ha avançat, però encara queda feina per fer. Sí que trobes que a vegades alguns clients ja t'ho demanen, no? que oh, això no sembla de nena, això, no sembla, oh, això és més de nen, i a més a més també alguns dels fabricants doncs, continuen amb això perquè realment si veuen que la gent ho compra, doncs, uh, ho fabriquen. Però sembla que a poc a poc això va, va disminuint. Consum també recomana buscar jocs educatius i que potenciïn la cooperació, així com triar materials renovables sempre que sigui possible. Això sí, sempre prioritzant la diversió. A més, cal que s'adequin a l'edat de l'infant, així com confirmar que hi ha les instruccions i les possibles advertències d'ús i guardar tiquets i garanties. Ferrocarrils i Renfe modifiquen els horaris dels trens durant aquestes festes de Nadal. En el cas concret de Ferrocarrils, la nit de Nadal, la del 24 de desembre, el servei finalitzarà a les 11 de la nit. En canvi, per Cap d'any, circularan trens tota la nit. Com és habitual per aquestes dates els serveis de trens ajusten els seus horaris per adaptar-los al canvi de demanda que hi ha per les festes de Nadal. Entre el divendres 23 de desembre i el diumenge 8 de gener, els horaris de la línia Barcelona-Vallès dels ferrocarrils de la Generalitat seran els corresponents al període no lectiu. Hi haurà a més dues nits amb horaris modificats. La nit de Nadal, la del 24 de gener, el servei de trens acabarà a les 11 de la nit a totes les línies. En canvi, la nit de Cap d'any, la del 31 de desembre, circularan trens tota la nit. A la línia S1 i S2, entre Barcelona i Terrassa i Sabadell, la freqüència dels convois serà de 45 minuts. Aquesta nit, l'interval de pas de les línies urbanes dels ferrocarrils, les que van a Sarrià, Reina Lisenda i Tibidabo, serà de 20 minuts. Pel que fa a Renfa, tant els serveis de rodalies com els regionals també ajustaran els horaris. El 24 a la nit els trens acabaran abans del servei i el dia de Nadal els primers convois començaran a circular més tard. Per això la companyia recomana consultar a la seva web els horaris abans de viatjar. A més, durant les festes, la línia R7, la que va a l'autònoma, no prestarà servei pel fort descens de la demanda. Aquest migdia s'ha fet entrega de la panera de Nadal que el banc de sang sorteja entre tots els seus donants de la campanya nadalenca. La barcelonina Mireia Callau ha estat la guanyadora. La doctora Maria del Mar Pujol ha entregat la panera a aquesta agraciada. Per a la guanyadora, aquesta ha estat la seva primera vegada que donava sang i ho va fer acompanyada d'un familiar. D'altra banda, des del banc de sang es recorda que es poden fer donacions durant aquests dies en els horaris habituals. Els treballadors del Consorci Sanitari han anunciat mobilitzacions si tornen a perdre drets laborals i salarials. La plantilla denuncia que l'actual pla d'empresa manté les retallades presentades al mes de febrer. Recorden que tant el conseller de Salut, Antoni Comín, com l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, les van rebutjar explícitament en declaracions públiques. El Comitè d'Empresa del Consorci Sanitari de Terrassa anuncia mobilitzacions a partir del mes de gener com a rebuig al Pla d'Empresa aprovat pel Consell de Govern i format per la Generalitat, Ajuntament i la Fundació Sant Llatge i que conté noves retallades en drets laborals. Els treballadors denuncien que l'actual pla manté les retallades presentades al mes de febrer i que tant el conseller de Salut Antoni Comín i l'alcalde Jordi Ballart van rebutjar explícitament amb declaracions públiques. També recorden que l'Ajuntament de Terrassa va aprovar per unanimitat una moció en què rebutjava qualsevol solució al deute del Consorci que recaigués en noves retallades als drets salarials o laborals. El comitè se sent enganyat tant pel conseller com per l'alcalde que han donat el seu vot al pla d'empresa. Els treballadors sostenen que no hi ha motiu per retallar 700.000 euros en un context de recuperació econòmica. Acusa el Departament de Salut de ser el responsable de la situació econòmica del Consorci i diu que l'Ajuntament té mecanismes al seu abast per compensar amb recursos propis a diners, com ara el lloguer que cobra de l'edifici de l'Hospital de Sant Llatza i que és d'uns 600.000 euros. Per tot això, el Comitè d'Empresa del Consorci Sanitari convoca assemblees dels treballadors pel 9 de gener i anuncia un augment de la conflictivitat laboral si els professionals veuen una altra vegada minvades les seves condicions laborals i retributives. També recorden que els treballadors del Consorci, que encara pateixen greuges respecte d'altres treballadors de la sanitat pública, no tenen privilegis i responsabilitzen a Comín i Ballar dels perjudicis de les possibles mobilitzacions. Es calcula que el deute actual del Consorci és superior als 30 milions d'euros. La ronda de Ponent torna a afectar la mobilitat dels vehicles, en concret el seu pas pel barri de Can Boada. Des d'aquest divendres i fins al 29 de desembre, el vial oest de la ronda de Ponent se sotmet a unes obres a la calçada entre el carrer de les Vinyoles i el carrer dels Dipòsits. Davant d'aquesta actuació es dona pas alternatiu als vehicles en l'horari comprès entre les 8 del matí i les 6 des de la tarda L'UPC ha presentat el programa d'activitats pel 2017 del Diploma Tecnologia i Societat. Els estudis es dirigeixen a persones majors de 55 anys amb l'objectiu de millorar el seu coneixement i actituds. Hi ha activitats com taules rodones, sortides, monogràfics, conferències o tallers. El diploma Tecnologia i Societat de l'UPC ha presentat aquest dijous les activitats organitzades pel proper any. Aquest curs està dirigit per a persones majors de 55 anys amb l'objectiu de millorar les seves competències, aptituds i coneixements. El programa es distingeix en diverses activitats, taules rodones, conferències, monogràfics, tallers i sortides. Amb totes elles es permet continuar aprenent i moure's per la curiositat del saber. Crec que és fantàstic, no estar envoltat de gent interessada en activitats que els permeti continuar aprenent. No? Això és, per mi continuar aprenent es va lligat a continuar vivint. No? Per mi és la vida com a tal, és constantment estar aprenent. Vale? I evidentment això és l'essència de la universitat com a tal. Doncs, fantàstic que siguem útils en aquest sentit perquè realment és així i creiem que ha de ser així en aquest sentit. No? Aquest nou programa és el cinquè que es prepara en aquest diploma i treballa en diverses disciplines, complementàries o no, al contingut del diploma. Algunes de les conferències programades tracten sobre la migració clandestina, les finances a Europa o les relacions personals. D'altra banda, els monogràfics treballaran aspectes històrics, literatura i neurociència. Els tallers es coneixeran aspectes de la cultura japonesa i sobre la comunicació en públic. Pel que fa a les sortides, se n'han organitzat tres durant la durada del curs i són de diferents temàtiques. Finalment, la taula rodona d'aquest proper any tractarà sobre la televisió i comptarà amb la presència de diversos ponents especialistes en la matèria. Totes aquestes activitats formen part del programa d'actes del Diploma Tecnologia i Societat. Aquest projecte suposa una vinculació entre el coneixement, alumnes, exalumnes i professors. Els organitzadors valoren positivament aquesta iniciativa i conviden a la participació de tots aquells interessats. El vapor universitari va acollir ahir el lliurament dels diplomes als alumnes dels cicles formatius de grau mitjà i superior de l'Escola d'Art i Disseny. La quinzena d'alumnes que els van recollir han cursat estudis de banisteria artística, gràfica publicitària i interactiva, obres de decoració, arquitectura efímera i mobiliari. Després, l'escola va entregar material informàtic a l'Associació Senegalès de DF6. Amb aquesta donació es vol perllongar la vida útil del material informàtic i que altres persones en puguin fer-ne ús. i obrim la pàgina esportiva com sempre i cada divendres de la mà del nostre company Joan Gutiérrez. Bona nit. Bona nit, Lourdes. Què tal? Com es prepara el Nadal en matèria esportiva? En el... Hi ha o no hi ha competicions? De competicions fins passat Reis, el que és competició oficial no en tornarem a veure. El que sí que eh, s'aprofita, l'esport no s'atura, i s'aprofita, evidentment, a Terrassa amb tantes disciplines esportives per fer altres de més festives i de més lúdiques, que ara tot seguit en repassem algunes. Però abans parlem de balanços i del Terrassa. Són dates aquestes on petits i grans fan la seva particular carta amb tot allò que volen pel, pel nou any i el Terrassa també n'ha fet la seva i entre les seves peticions guanyar fora de l'Olímpic després de no fer-ho en tot el 2016. Si no milloren aquesta estadística, es posa en perill qualsevol opció de lluitar per classificar-se pel playoff de Sens. El Terrassa Futbol Club ha demanat un desig per aquest 2017, guanyar fora de casa. Si no ho aconsegueix, hipotecaria qualsevol opció de lluitar per l'ascens de categoria, l'objectiu que s'ha marcat al club aquesta temporada. I és que el conjunt a té la trista estadística de no haver aconseguit cap victòria lluny de l'Olímpic durant el 2016, comptabilitzant els partits de la temporada passada i els d'aquesta ni canviant d'entrenador amb l'arribada d'Agustín Baques per Toni Rodríguez. L'últim triomf es remunta al 19 de desembre de 2015, quan va derrotar 0 a 1 al Morell. Des de llavors, cap més. El Terrassa, però, afronta el proper any amb cert optimisme, ja que hi sinca la classificació, a només 5 punts del Play of the Saints. Això és degut a la seva solvència a casa, que contrasta amb la seva estadística fora. Dels 10 partits disputats a l'Olímpic n'ha guanyat 7, n'ha empatat 2 i només ha perdut un, contra el Vilafranca, sumant 23 dels 30 punts possibles. Fora, en canvi, els punts aconseguits han estat 5 de 27, els 5 empats aconseguits. El fet que el Terrassa no s'hagi allunyat del play-off es deu també a que porta 7 partits seguits sense perdre, amb un balanç de 3 victòries i 4 empats en parlar d'Olot i Vilafranca, demostrant que estan a un altre nivell i amb els qui el Terrassa ha perdut en aquesta primera volta, el quart classificat, l'Escó, és ara mateix la posició màxima a la que pot aspirar el Terrassa en aquestes primeres jornades del nou any. Això sí, després de rebre la muntanyesa el 8 de gener, el conjunt de vaca toparà de nou amb el seu taló d'Aquiles. Haurà d'afrontar dos desplaçaments seguits als camps del Castelldefels i del Sant Andreu. S'haurà de veure, doncs, si arriben nous aires aquest 2017. Fins a l'any vinent no tornen les competicions oficials, tot i que per aquestes festes nadalenques són habituals altres tipus de partits amb un caire molt més festiu, com per exemple el que disputaran demà un equip de Terrassa i un altre de Sabadell. I és que aquest dissabte arriba el tradicional partit de Nadal entre les seleccions amateurs de l'Associació de Clubs de Futbol de Terrassa i Comarca i l'Associació de Sabadell. Com és habitual, l'escenari d'aquest partit és rotatori cada any i aquest cop es disputarà a la ciutat veïna. Serà concretament a les instal·lacions del Mercantil, al Camp Poliesportiu, a Raona Marinals, a partir de dos quarts de dotze del matí. La selecció amateur a Garenca, dirigida per Ramon Moya, està formada per jugadors del Sant Cristóbal, del Mata de Pere, del San Lorenzo, del Terrassa 1906, del Camparellada, del Cantries, del Jàvec i del Sant Pere Nord. Un altre partit de seleccions va ser el que van disputar ahir els equips femenins de Catalunya i Galícia, ja tradicional també per aquestes festes nadalenques. Es va disputar a Sanxenxo, a Pontevedra, amb victòria pel Combinat Català per un contundent 0 a 5 i amb la garenca Vicky Losada, a l'equip titular. El conjunt de Natàlia Arroyo va encarrilar el partit ràpidament amb dos gols en els primers vuit minuts mitjançant Carol Férez i Alexia Putelles. Olga Garcia en dues dienes consecutives va col·locar el 0 a 4 al descans, mentre que el cinquè i definitiu va arribar a la segona meitat de la mà d'Eva Llamas. Després de dos empats consecutius contra Euskadi, aquest és el primer triomf de Catalunya en aquest tipus d'enfrontament nadalenc. 11 jugadores terrassenques formen part de la primera convocatòria de la selecció espanyola femenina d'hoquei herba pel 2017. Anna Fitó, del Club Egara, i Clara Icar del Terrassa són les dues novetats. La primera concentració tindrà lloc del 7 al 13 de gener a València per preparar la ronda 2 de la World League, que es disputarà al febrer. El seleccionador espanyol femení d'hoquei Adrián Loc, ha fet pública la llista de convocades per a la primera concentració del 2017, que tindrà lloc del 7 al 13 de gener a València. De la llista de 24 jugadores per a aquesta nova concentració tècnica, 11 són egarenques. Les novetats de la delegació terrassenca respecte a les darreres convocatòries són les jugadores del Sub-21, Anna Fitó, del Club Egara, i Clara Icart, del Club Deportiu Terrassa. Carola Salvatella i Júlia Pons acompanyaran les seves companyes. Polo i Júnior aporten també dues jugadores, amb Chantal Giné, Marta Segú, Marta Grau i Carlota Petxamé respectivament, mentre que les tres agarenques restants estan jugant fora de la Lliga Espanyola. Són Maria Tos, del Mannheimer Alemany, Georgina Oliva, del Campo holandès i Berta Monastre, del a Belga. Aquesta primera convocatòria de l'any serà l'inici de la preparació de la selecció espanyola per la Ronda 2 de la World League, que es disputarà al febrer també a València. Helena Silva de la JET i la nord-americana Octavia Cram del Club Netací Terrassa seran les representants locals del partit de bàsquet de l'All-Star Copa Catalunya que se celebrarà el 8 de gener a Cornellà. El partit el produeix la xarxa i el podran seguir a través de Canal Terrassa. Els millors jugadors i jugadores de bàsquet de Catalunya s'enfrontaran en un partit de conferències al primer All-Star de Copa Catalunya. El partit de categoria masculina es disputarà el dissabte 7 de gener, mentre que el femení es jugarà el diumenge 8. El pavelló on tindrà lloc la competició serà el Parc Esportiu Llobregat de Cornellà, que preveu omplir l'aforament de 2.500 persones, ja que l'entrada al públic serà gratuïta. El que volíem és que tots els clubs hi estiguessin representats, de, tant de masculí com de femení, llavors els que els hi vam demanar que ells votessin doncs els que ells pensaven que era el millor jugador i jugadora. No? I la realitat és que tots els clubs, excepte dos que no poden vindre perquè els jugadors estan fora, doncs el 97% de clubs estan representats. Els jugadors han estat seleccionats mitjançant una votació realitzada per diferents entrenadors de la Copa Catalunya, mentre que s'ha dut a terme un sorteig per determinar els integrants de cada equip. L'objectiu de la competició és fomentar el bàsquet, encara que també té una vessant política. Tot aquest tipus de de formats i tot aquest tipus d'esdeveniments doncs, t'ajuden doncs, a crear unes infraestructures les quals doncs, ens permeteixin en un moment determinat doncs, si ens terminéssim al final doncs, amb una independència que no ens agafés doncs, assentats a la cadira sinó que estiguéssim preparats ja per organitzar, com si diguéssim, les competicions pròpiament de dintre de l'Estat. L'esdeveniment, que també inclourà concursos de triples i esmaixades, serà retransmès en directe per la xarxa. La celebració d'aquesta primera edició de l'All Star s'emmarca dins l'acord de col·laboració entre la xarxa i la Federació Catalana de Bàsquet, que té l'objectiu de potenciar la Copa Catalunya. A partir del proper dimarts, més informació esportiva a través dels serveis informatius d'aquesta casa, tot i que, com diem l'Urdes, fins al passat Reis no hi haurà competicions competicions oficials. Doncs molt bé, moltes gràcies, Joan, i que passis bon Nadal. Bon Nadal i bon entrada d'anys, si no ens veiem. D'acord. Vinga, adeu-siau. Joe Lobano i Michel Pugtal són alguns dels noms il·lustres que ja s'han confirmat i que actuaran en la propera edició del Festival de Jazz de Terrassa. També se sap que el pícnic serà el 26 de març. Del 15 de març al 2 d'abril se celebrarà a Terrassa la 36a edició del Festival de Jazz. El certamen mantindrà la Jazz Cava com a centre neuràlgic amb concerts de club. A més, el Centre Cultural acollirà una de les actuacions estel·lars i el jazz tornarà a omplir les places Vella i Catalunya amb matinals de cap de setmana. L'oferta popular tindrà el seu punt àlgid amb la celebració del pícnic Jazz de Vallparadís, que serà el 26 de març. L'organització última aquests dies la programació, però ja hi ha alguns noms il·lustres confirmats, com el mestre indiscutible del saxo tenor Joe Lovano i el singular i inclassificable músic francès Michel Portal l'escena francesa manté protagonisme amb el concert del Gypsy Swing Summit, programat al Centre Cultural. Una reunió de sis grans solistes del jazz menuix contemporani. També destaca el tribut que l'harmonicista Antonio Serrano oferirà al seu ídol, el recentment desaparegut mestre Tuts Tillemans, així com el record a dos mestres de l'estil bebop que lliuraran Luigi Grasso i Ignasi Terrasa Trio. D'altra banda, Popa Xavi centrarà la ja clàssica nit de blues del festival, músic reconegut per la seva gran força a la guitarra i un impetuós so ple de saul. I pel que fa a l'oferta de carrer, la primera cita a la plaça Vella tindrà el jazz orquestrat de la Barcelona Jazz Orquestra. La matinal comptarà amb Susana Sheiman de convidada. Els Amics de les Arts ha acollit el concert dedicat al lit català de l'Escola Municipal de Música i Conservatori. Es tracta d'una composició breu per veu i piano nascuda a Alemanya al segle XIX, que també va tenir molts seguidors a Catalunya. Ha anat a càrrec de la professora de cant Maria Mateu, acompanyada del pianista Joan Manau i de l'alumnat de diferents cursos d'estudis de grau professional. L'Escola Municipal de Música Conservatori de Terrassa ha organitzat aquest dijous a la sala Joaquim Cardellac d'Amics de les Arts i Joventuts Musicals un concert dedicat al lit català. Es tracta d'un tipus de composició breu, per veu i piano, del segle XIX i nascut a Alemanya, que va aconseguir també molt d'èxit a Catalunya. Entre els compositors més destacats de lit hi trobem Schubert, Mendelssohn i Schumann. A Catalunya, Morera, Païssa, Montpou, Toldrà i altres figures de la Renaixença van conrear aquest gènere musical. El concert ha anat a càrrec de la professora de cant Maria Mateu, acompanyada del pianista Joan Manau i de l'alumnat de diferents cursos dels estudis de grau professional. El repertori ha inclòs peces del compositor local Joaquim Freixas i també de Joaquim Serra, conegut sobretot en l'àmbit sardanista. El concert s'enmarca en el programa de recerca i difusió del lit català Montserrat a la Vedra, dirigit i coordinat per Joan Manau i Maria Mateu. El nom fa referència a la destacada soprano terrassenca que va dedicar part de la seva carrera musical a la interpretació d'aquestes obres. Mitjançant aquesta iniciativa, l'Escola Municipal de Música i Conservatori de Terrassa desenvolupa una tasca formativa, cultural, de recerca i de difusió del repertori del Lied català. L'objectiu del centre és mantenir un concert anual de Lied amb una actuació basada en dos compositors diferents cada any. Aquest divendres el programa de la Ràdio Municipal al Submarí ha tornat a sortir al carrer. Concretament aquest matí l'equip dirigit per Mariona Tomàs s'ha traslladat a l'hotel Hilton La Mola on ha entrevistat el seu xef Moisés Pané que ha proposat algunes idees per als menús nadalencs. També hi ha hagut espai per a la presentació del nou número del magazín Dona 10 i per a entrevistar a un dels protagonistes del musical de de Goll de Gom, Escaramuix ja han forrellat. El submarí farà una petita aturada i tornarà el dia 9 de gener. Ho deixem aquí. Poden seguir l'actualitat de la ciutat en properes edicions d'aquest informatiu, als butlletins horaris de la ràdio municipal, al web terrassadigital.cat o a les xarxes socials de Canal Terrassa. Moltes gràcies per la seva companyia, que passin un bon Nadal i tinguin una bona entrada d'any. Gràcies.